El coronavirus permetrà enguany a alguns afortunats tenir una de les carotes que no s'han romput per Sant Joan a Ciutadella. Fa uns minuts ha acabat la subhasta de tres d'elles. S'hi han presentat 11 ofertes. La que ha aconseguit un preu més alt ha estat el mexicà, amb 5.256 euros, per tirar cap a casa del futbolista Sergi Enrich. La menorquina ha estat adquirida per 5.000 euros per l'empresa Ipamarch i es Moro s'ha venut per 1.600 euros a Cristóbal Begú. Tots aquests doblers sumats als 23.350 euros aconseguits per la rifa d'altres tres carotes aniran a la Creu Roja de Ciutadella. Serran d'unes 200 famílies ara per dia d'avui i que han anat en moment i segueixen en moment. La veritat és que serà un alè importantíssim. Bé, estic molt contenta i suposo que també, i més per aquest donatiu que va a Creu Roja, això sobretot, i a més si te posen d'una carota, més que més. La de la menorquina, enmascarada, que a nosotros nos gustaba mucho porque bueno, representa un momento que hemos todos vivido muy, muy, muy difícil.